Aquí som nosaltres. I qui és internet? Time, la revista Time, va fer aquesta portada un dia i va dir que internet ets tu. Internet som tots, internet som nosaltres, internet el fem entre tots. I ara us explicaré per què. És a dir, quan va començar internet, hi havia molt poquets, digue-li webmasters, digue-li mitjans de comunicació específics, digue-li portals, que generaven contingut. Pujaven a la xarxa i els altres poquets que eren a internet, que estaven per internet en aquella època, els altres eren molt poquets que consumíem aquesta informació, però uns poquets molt específics, com quan l'Iglésia era qui copiava els llibres, doncs uns pujaven la informació i uns poquets la consumíem. Algú controlava aquesta informació. No té cosa que fos més certa o menys certa, però algú la controlava. I ara hem passat en això, que pràcticament tothom, però no tothom genera contingut, però moltíssima gent genera contingut. Tenen blogs, tenim Wikipedia, tenim un munt d'espais, mitjans de comunicació, tothom, molta gent està generant contingut i molta gent està consumint contingut. Per tant, internet el fem entre tots. L'exemple clar que sempre solem posar és el de Facebook. A Facebook, sense les persones, no és res. És contingut. El senyor Facebook mai, qualque dia publica una nota de que vamos a canviar algo o tal, però ells no fan res. El contingut li posam les persones, els qui som allà. Si tots un dia decidim que no n'hi posam, allò s'atura. Per tant, el concepte és aquest. És a dir, tot puja i tot baixa. I s'ha creat una cosa que se li diu intel·ligència col·lectiva. Tots compartim. És l'exemple aquell que un dia posàvem de la poma. És a dir, si jo tinc una poma i tu tens una poma, si jo te dono la poma i tu me dones la teva, al final tots dos tenim una poma. Però si tu tens una idea i jo tinc una idea i jo te l'explico i tu me l'expliques, tots dos m'anem amb dues idees. I si jo sé alguna cosa, tinc un coneixement d'alguna cosa i tu tens un coneixement d'alguna cosa, te l'explico i tu me l'expliques, al final tots dos tenim més coneixement. Perquè el coneixement que això, que el coneixement, si el comparteixes i tothom el comparteix, generam més coneixement. Això té riscos. Té riscos, lògicament. Qualsevol piltrafilla com jo pot crear i dir que tal cosa és tal cosa, no? Clar, i diràs, hosti, qualsevol pot pujar un contingut. Bueno, doncs, la intel·ligència col·lectiva fins i tot recondueix aquestes coses i tots els ulls que mirin, després xerrarem de la Wikipedia, fa que aquesta informació al final acabi sent fiable. Lògicament, no tot internet es ve, però no tota internet és mentida. No tot l'internet és dolent. Per tant, això era alguna cosa, era la idea, perquè al final tots sabem, segur que som experts en alguna cosa. Segur que hi ha una cosa que tots sabem fer molt bé. I compartim totes aquestes coses que sabem fer molt bé cada un, al final, si jo no sé cuinar i algú que sap cuinar m'ho explica, doncs perfecte, no? Jo he après a cuinar i jo els explico el rotllo que us estic embalant a voltes, vaig i li explica un, i diu, ostres, tu, mira aquest, tu, sap de so, diu. I jo sé cuinar i l'altre sap de so. Això és el concepte de la nova web, no hi podem perdre molt més temps. I totes les nostres vides, i això sí que és mal d'entendre, per la nostra generació això sí que és mal d'entendre, que tot és a la xarxa. Clar, jo entenc la xarxa, perquè clar, fins ara jo feia fotos, anava de viatges, els posava dins un àlbum i els tenia dins el menjador de ca meva. Allà eren les fotos. On són les fotos del viatge? Dins el menjador de ca meva. I anava allà i els veia, no? Tenia un ordenador de sobretaula, dins l'habitació, o dins allà on fos, i fa un document, guardava una foto, i deia, on és el document? A l'ordinador. Tot sabíem on era. Ara no. Ara tot puja a internet, tot ho pujam a internet, de fet tot això que us estic mostrant ho tenim a internet, tot està a internet, les fotos, els vídeos, els documents de feina, tota la informació la pujam a internet i podem accedir a aquesta informació de qualsevol banda i en qualsevol format. Jo puc accedir a un portàtil, no he de m'estar anar a l'habitació i encendre l'ordenador per veure el document de no sé què o la foto no sé què. No. Agafo l'iPhone, me connecto i ho veig, agafo un portàtil, me connecto i ho veig. Me'n vaig a Romania, me connecto a internet i puc accedir a qualsevol cosa. Per tant, les vides dels vostres fills estan aquí. I això, lògicament, té riscos, però en principi, perquè us entenguem, això és com un banc. Si tu tens una cosa de valor i tens doblers de valor, on te'l deixes? En el banc, no? Que teva te poden robar, però en el banc
també poden robar, però és com a més segur. No? Aquests espais són empreses que es dediquen a això i que la seva major preocupació, lògicament, és guardar aquest contingut amb seguretat. Els poden robar? Sí, passa, però bueno, també roben bancs i no passa res més. No? Per tant, ets segur? Sí, ets segur, amb les seves coses. No? Lògicament, és més segur un espai de pago que un espai gratuït, però aquesta seguretat hi és. No? Per tant, tota la vida nostra, tota la vida dels vostres fills, i després veureu que també ja han posat un altre nom, la generació transparente, està tota a internet. Fins aquí bé? Si buscants models, bé, podeu sortir, I això ja, perquè vos poseu nerviosos, això d'aquí, això són totes les aplicacions que hi ha a internet per conversar, per intercanvi, per pujar vídeos, fotos, per fer mil coses. I d'aquí una setmana quedarem aquí i tots us heu d'haver estudiat això. Això que si fan en el fiat, us ho heu d'haver estudiat i els heu d'haver prades totes. Evidentment, els vostres fills n'emprèn 4 d'aquestes a dia d'avui. Poden parlar moltes més, jo no els conec totes, evidentment. Dedic molt de temps, però n'hi ha que són repetides, etc. Aquí només és perquè tingueu imatge del que li diuen el prisma de la conversació a internet, que al final és conversar persones. Un munt d'espais, cada rolet d'aquests és una eina, i a més la majoria són gratis. Un munt d'espais, un munt de cosetes que serveixen per tot, per música, per events, per vídeos, per geolocalització, per 1000 conceptes diferents. Això és internet. Conclusió. La conclusió és que ens trobam davant d'una revolució social i tecnològica que afecta a tots els camps i totes les estructures de la nostra vida. I hi afecta, perquè està afectant a la vostra relació amb els vostres fills. Us està afectant a la feina, que cada dia més s'està digitalitzant més. Però és que quants de voltes heu comprat bitllets per internet? De bolsar la mà, així fes un pot d'exercici. No estigueu un paguet, els viatges eren més. Heu comprat viatges per internet, comprar hotels per internet, per tant, ens afecta la tercera branca, que és soci. Ens afecta a la vida familiar, ens afecta a la vida laboral, ens afecta a soci. Per tant, afecta a tots els camps. I, com ha dit aquell vídeo, això, diré una frase que l'altre dia me va dir Tiago Barros, és com una manada de bisontes, que passa i que si no t'agafes te passarà per damunt. Era una cosa així, no, Tiago? Doncs això és el mateix. Per tant, ens afecta tot. La red social, o web 2.0, que probablement ho haureu sentit més, web 2.0, ens permet expressar-nos més fàcil, ràpida i lliurement. I és bé. Hi ha moltes maneres de ser fàcil, de ser ràpid i de ser lliure. El de la llibertat, de moment encara ho aconseguim. Veurem com que dura, perquè sempre es poder estendent a no voler molta llibertat. Però de moment es ve que dins d'internet ens podem expressar lliurement. I ràpida i fàcilment. I per tant, entram en una nova manera de comunicar-nos, de relacionar-nos i de compartir. És una manera nova, és diferent. És diferent a la que us he explicat analògica, és diferent. Molta gent, molts espais, compartir experiències, compartir les fotos del viatge amb un munt de gent que no sabeu qui són, tot això és una nova manera. I després aquí, perquè diuen que quan fas xerrades d'aquest tipus i poses un palabra, doncs sembla que en saps més, diuen que et sap un palabra, deu ser que sap del que xerra. Us he posat un palabra que queda molt bé, que és ad prosumers, que dius, hòstia, aquest tio sap explicar això, segur que sap de què xerra. Ad prosumers és el que som nosaltres a internet. Internet ens ha convertit en això. Ad prosumers és ad d'advertising, de publicitat, pro de productors, de productors, i consumer de consumidors. Per tant, nosaltres, sense haver-ho demanat i sense saber-ho, a internet fem publicitat, quan deim que un hotel ens ha agradat, quan deim que això ens ha agradat, quan deim que un producte ens agrada, estem fent publicitat, produïm contingut, fem blogs, opinam, valoram, etc. Per tant, som productors de continguts, no hi ha 3 o 4 que produeixin, sinó que ho feim nosaltres mateixos, i no deixem de ser consumidors. Això és una part que, en aquest camp, l'he posada per resumir, que interessa molt a la part d'empresa. Saber que els usuaris són tot això. Per tant, això seria un poc la fase, la primera part de...